El Club Esportiu Santa Eulàlia ja compta amb una junta directiva després que el 8 de maig finalitzés el període electoral que el propi club va engegar a finals de març. Sense gaire sorpresa, l'equip directiu, encapçalat per David Garcia, seguirà al capdavant de l'entitat verd i negra. Han estat 20 dies carregats d'incertesa. La junta vencedora de les eleccions 2021 ja ho va ser fa 4 anys i aquests 4 cal sumar-hi uns quants més. Concretament, des del 2011. Per aquest motiu, des del club es va promoure una campanya amb l'ambició que es presentés alguna candidatura que portés aire fresc. Un desig que, ben entrats al maig, es va anar torçant fins a un punt on l'actual junta directiva es va plantejar seguir al capdavant del club en un acte de total responsabilitat i compromís amb el projecte creat fins aleshores. Un esforç, sobretot, per mantenir l'estabilitat financera i el benestar de l'entitat després de travessar per una temporada complicada a causa de la pandèmia. La darrera setmana ha servit per tancar els últims acords amb el consistori, enllestir la burocràcia pertinent per a presentar a la Federació d'Institucions Esportives i encarar un nou mandat que traspassarà els 10 anys. Tot i això, el president David Garcia continuarà envoltat de l'equip que l'ha recolzat des de l'inici de la seva legislatura. Ignasi Miró ocuparà la vicepresidència, Jordi Iglesias la secretaria, Josep Periques la tresoreria i Jordi Gómez s'encarregarà de la direcció esportiva.